Què volem amb la marca? Home, com sabeu, fins ara teníem una rodona, no sé si n'hi ha alguna per aquí, una rodona que deia Sant Boi Molt, ja, que deia Sant Boi Molt, que l'havia fet servir durant 10 anys, més o menys, no? Aleshores, aquí hem fet un pas més, amb el sentit de, com sabeu, que a Sant Boi hem apostat per ser la ciutat de la salut mental, hi ha tot un programa engegat amb les institucions psiquiàtriques, etc. Com a ciutat de la salut mental. Doncs el lligar salut mental, Sant Boi i la paraula boig ens semblava que tenia tot el seu sentit, no? D'alguna manera, tots coneixeu que Sant Boi s'havia conegut durant molts anys pel poble dels bojos, si aquesta era la marca fins ara, Sant Boi Molt, pel poble dels bojos, i el que hem volgut fer nosaltres és dir, home, de l'estigma de poble dels bojos passem a ciutat de la salut mental i agafar la paraula boig com a paraula d'orgull, de boig amb el sentit de passió, amb el sentit d'enamorament, i per tant, a partir també de l'any passat, si recordeu, a la Marató de TV3, allà a la muntanyeta, més de 500 alumnes cantant el Boig per tu, doncs a partir d'aquí vam anar agafant la idea Sant Boi Boig, Sant Boi Boig, doncs Sant Boi Boig per tu. Llavors aquesta és la marca, la nova eslògan, diguem-ne, i aleshores, com veieu, en cada una de les declinacions serà Sant Boi Boig per viure, Boig per l'educació, Boig pel cinema, en fi. I sempre al final és la persona, boig per tu, perquè tot el que fem és per les persones, i aquest és el més directe, Sant Boi boig per tu, però boig per tot el que fem, no? Vol dir que posem passió a tot allò que fem, al cinema, a l'art, a la salut, etc. I aquí, com veureu, això no és una clau, sembla una clau això, però això, no sé si algú se li acudirà què és, però això ve a ser el perfil de Sant Boi. El perfil, això és Sant Ramon. Sant Ramon, si us ho mireu de lluny, amb aquest, no, ara des d'aquí Sant Ramon, hi havia el perfil, que era Sant Ramon, i l'església baix. Hem volgut mantenir una mica el perfil, però d'una manera moderna, de dir, bé, doncs aquest perfil el anirem portant, és el perfil de Sant Ramon, però amb una mena de clau, una clau que obre portes, una clau que obre portes a totes les activitats de Sant Boi i l'ESB com a nom de la ciutat. Llavors, com veieu, aquesta clau es va transformant. En Boig per viure es doblega, es desdobla, amb cada un de les claus. Boig per l'educació es transforma en un llibre, Boig pel cinema es transforma en una càmera de cinema. En cada un de les Boig per l'esport, veieu, també hi ha la clau, es va transformant i la mateixa clau va obrir les portes dels diferents àmbits. Boig per la cultura també hi ha un llibre, Boig per la salut, en fi, com veieu, en cada un dels Boig pel riu també està molt bé, un parell de ponts que són la clau aquesta, etc. Això és una mica el desenvolupament de la marca perquè ens identifiqui al veure aquesta clau. No és tant com un producte, jo crec que és de trobar elements identificatius, que la gent s'identifiqui amb la marca, perquè jo crec que això dona una mica sentit de pertinença a un col·lectiu que és Sant Boi. Dona sentit també d'identificació amb els projectes de ciutat, amb els eixos estratègics, amb l'eix de la salut mental, que identifica i dius, Sant Boi té un sentit el que treballem per posicionar Sant Boi com a element de referència amb la salut mental. Per tant, àmbit de referència, salut mental, identificació com a poble, autoestima. Crec que les marques serveixen una mica per això, perquè la gent, quan veu una marca, s'identifica, s'hi sent part integrant, se sent col·lectiu, se sent poble, i jo crec que per això ja tots els pobles tenen la seva marca, més bona o més dolenta, però tothom ha anat buscant una mica la marca que identifiqui i que d'alguna manera fa que els col·lectius, la gent que hi viu, se senti representada amb un símbol. A part dels símbols institucionals, que segueixen sent els mateixos. Això és només la marca de promoció de les diferents activitats, etc., com a marca de promoció de la ciutat.
Això vam voler que fos un dissenyador de Sant Boi. Vam fer un concurs també, amb els diferents dissenyadors, vam presentar projectes, vam presentar 7 o 8, no? Tothom, o més. No, és que primer no només de Sant Boi, vam presentar a tot arreu, i aleshores vam anar triant fins a quedar-nos amb aquest, i ja volíem que fos algú que visqués la ciutat, perquè aquestes idees de vegades has d'estar a dintre per conèixer-les bé. Doncs ha sigut a base de una base de projectes a darrere. No ha sorgit a la primera, sinó que ha sigut un treball d'equip que hem portat des del Mingo, la Sandra i jo. Realment ha sigut fer molts esbossos i parlar molt i passar realment molta estona. A veure, una miqueta... Aquests treballs, nosaltres creiem una miqueta que es té que agafar una mica, tenim la sort de ser santboians i ho agafem una mica des del sentiment, no? Una mica... A veure, és que quan agafes aquest projecte realment la il·lusió et determina molt, la il·lusió per treballar i dedicar-hi moltes hores, no? Perquè són feines, bueno, en fi, són feines que tenen molt de treball, no? Clar, de fet, diem, nosaltres hem trobat la clau en dos vertents, o sigui, és en tots els conceptes. La clau realment és la clau que té un significat molt important, que és la clau, que és el perfil de Sant Boi. Tenim un perfil molt particular, no moltes ciutats ho tenen, i valia la pena saber-ho, treure el màxim partit, i l'hem sabut treure d'una manera gràfica que realment no ha sigut fàcil. Però sí que té un gran significat i creiem que, diem, bueno, és la clau que obre la nostra ciutat, és la que acull la nostra ciutat, i que a més ens dona tota una sèrie de, diguem, avantatges a nivell d'adaptacions per les diferents declinacions. Una de les coses importants és que podem projectar aquesta marca a tots els àmbits d'aquí Sant Boi, el tema cultural, temes socials, tant siguin a nivell d'ajuntaments com a nivells més culturals o a altres nivells. I això és una mica la gràcia d'aquesta marca, que l'hem pogut obrir d'una manera molt important i encara s'està treballant i estem evolucionant marques. De fet, acabem de començar una miqueta. Sí, de fet és una marca que una mica sí, acaba de començar perquè està realment evolucionant i és el que creiem que té...